fer tenis taula és bo perquè t'ajuda a potenciar la concentració i a pesar que és un joc individual el treball amb equip, no? I a part, si ho fas per màgia, doncs va molt bé, com per exemple amb la bola. Ja ho heu vist, és divertidíssim. Si la màgia no és la vostra especialitat, però us agrada jugar a tenis taula, el Club de Tenis Taula Badalona posa ara més facilitats per tal que tothom pugui jugar aquest esport sota cobert. A partir d'ara, tots els que vulguin jugar podran fer-ho o bé les tardes de dilluns, dimecres i divendres o en una nova franja horària de 10 a 12 els dimarts i els dijous. El club ha tingut clar que era necessari obrir les instal·lacions algun matí que altre. Per donar l'oportunitat a la gent que no pot venir per la tarda, que vinguin pels matins i també per donar a conèixer més el club i que vingui més gent. Jo no puc tots els matins, però vinc als vespres gairebé tots els dies i als matins va bé perquè hi ha molta gent parada o jubilada que pot practicar aquest esport, que realment és un esport que omple molt, no? És molt físic i de molta concentració. A part d'aturats jubilats o simplement gent amb ganes de jugar a tenis taula, també hi ha competidors que aprofitaran els matins per entrenar-se. Qualsevol moment és bo per practicar una mica de cara als partits del cap de setmana.